L'art de Picapedrer de Josep Gelabert és un estudi lingüístic fet d'un manuscrit sobre l'estereonomia. Es tracta de l'art de tallar la pedra per a la construcció. Data de l'any 1653 i és considerat el més antic escrit en llengua catalana. Avui s'ha presentat el llibre, comentat per Joan Miralles, catedràtic del Departament de Filologia Catalana i Lingüística de la Universitat. Una obra on, segons l'autor, surt representat un lèxic tècnic que ara s'ha perdut, però que en el seu moment va ser molt emprat, no només pels picapedrers, sinó en el dia a dia també. Claugrafies, fonètica, morfosintaxi, lèxic. Jo crec que dona idea de com era la llengua de segle XVII a Mallorca. I s'interessa, jo crec que sobretot perquè hi ha tot un lèxic tècnic que hi surt representat, no?